Hola, poble. Una d'economia. Sí, d'economia. Vaig llegir l'altre dia que de cada 5 vehicles que es venen a Mèxic, un és xino. Per què dic això? Perquè d'aquí 4 dies començarem a veure com els grans mitjans de comunicació, els streamers, tots aquests, que tots cobren de l'estat espanyol, comencen a despotricar dels vehicles i de tot lo xino. Per què dic això? Perquè veureu, aquests cotxes tenen una cosa, molt dolenta pels occidentals, i és la falta de la obsolescència programada. Si algú no sap què és, us explico. Jo vaig comprar un 607 a l'any 2007 i el vaig haver de regalar. Em vaig gastar 62.000 euros i el vaig haver de regalar. Després de canviar 3 turbos, de canviar 2 culates, el vaig haver de regalar. Per què? Perquè quan trobem un recanvi d'un desguàs o alguna cosa, no funcionava. Perquè des de la casa mare no donaven permís. Bé, això és l'obsolescència programada. Llavors, els cotxes xinesos no tenen obsolescència programada. Són cotxes que duren i duren i duren. I a més, són bons trastos i barats. Són entre un 15 i un 22% més baratos. Bé, veurem com a Europa se li posen molts entrebancs. Per què? Perquè Europa ja sabem que està sota el domini dels Estats Units i el yanqui no pot veure els xinesos, però escolteu bé, Xina no és el que ens han venut. Xina comencen a tenir bon producte. També el tenen barat, És a dir, tot a 100 n'hi ha molts. Però si vols una cosa bona, també la tenen. Ja no és tan barata. Però Xina no tenen l'obsolescència programada, que és el que ens ha fet molt mal a Europa, que és un invent americà, com tot. Tota la merda americana ens l'envien a Europa i els polítics espanyols, en aquest cas europeus espanyols, com que estan sota les ordres del yanqui, pues, fan bondat, fan cas. Senyors, els xinos comencen a tenir bon producte. Visca Catalunya lliure.